l'objectiu és menjar tots aquells nutrients que ens fa falta, però en un format més pràctic, més diferent i més agradable a vegades de textura. Farem patés, els patés sempre normalment es fan de carn, avui els farem només amb vegetals i utilitzarem sobretot com a base per fer tallers la llegum i el fruit sec. Tant la llegum com el fruit sec són aliments molt nutritius des del punt de vista tant de la proteïna que porten, no porten quasi bé a la llegum greix, en canvi el fruit sec sí, però és un greix saludable, porten moltes vitamines i minerals i a més són ingredients molt sostenibles, que és un tema que intentem sempre treballar-lo en tots els tallers que fem. Al final un paté vegetal respecte d'un d'origen animal té greixos saludables, és a dir, el fruit sec o l'oli d'oliva, té proteïna vegetal, no? Que és molt més sostenible i a més doncs, té un aroma, perquè juguem molt també amb espècies i amb herbes, que fa que sigui doncs, molt atractiu i apetitós, no? És a dir, són coses que són fàcils de menjar, que ho podem tenir preparat a l'avança i que ens ajuden a fer un aperitiu, un sopar o potser també per complementar un àpat perquè sigui més nutritiu i saludable.